Res no és fiable en un viatge. Pel deler de viure calia que vinguessis on s'agulla a Canamon. Partir amb una primavera gentil. Berlín, Budapest, Viena, després París, emborratxant-nos llàries converses. El Tomago. Picasso, Leger, Hemingway. 2 anys després assolint amb coneixements. Vella aparença. Molt d'hora agermanats, molt d'hora somorts, una tardor amb vent enemic. Concirós, em vaig adonar del meu paratge nu. No era en mi el teu arreu covejat. Color sobre color. Pint en aquest redol corredor mut de la meva estada interior. Realitat o il·lusió? Quan la llum brilla al final, aquí rau el centre de gravetat. S'uneixen en un feix els raigs abans dispersos, construint el sentit últim de qualsevol ambigüitat. Una mateixa realitat vista d'un costat és natural, però de l'altre l'efecte és absurd. No és que realitat i deliris confongui. Treballant color sobre color, dibuixos en un traspol, indefensos al pas del temps. Esquins la porta misteriosa, el desvari, amb ells la torn captivadora.